tener megafon de novas, porque se nota un montón el sonido y después para las grabacions de les actes. Celebrem el ple ordinari corresponent al dijous, dia 4 d'abril del 2013. El primer punt de l'ordre del dia fa referència a la lectura i aprovació de l'acte de sessió anterior. Les actes estan repartides. Alguna observació? N'hi ha... Bueno, no tens tu les mateixes que jo, digues. Jo no. N'hi ha... L'inici del ple del passat sí que està bé a les 20 hores, però la finalització fica a les 2 hores, quan tenia que ser a les 22 hores, acabar a les 10. I després quan algun grup, no sé si el Bloc o el PSOE, pregunta quins eren els deutes que tenia la Generalitat Valenciana en l'Ajuntament de Museros, fica 140.000 euros. Ojalà fos així, no? És 1.048.000 euros. Això és el que volia notar, corregir-ho, i no obstant, si Cristina o que sigui hi ha alguna cosa més. En la pàgina 7, quan faig la intervenció sobre la moció que presenta el bloc del gravamen als caixers i a les tendretes que s'instal·laran en la via pública, jo vaig comentar que a aquest grup li pareix bé que es grava la taxa als comerços, ja que ells tenen un benefici directe. Vaig dir als bancs, no als comerços. Sí, n'hi havia també alguna cosa en l'apartat de pregs i preguntes que n'hi havia una contestació de l'alcalde però no estava en una pregunta, per exemple. Estaven dues contestacions seguides però no estava... Li dius ara o demà quina era la pregunta i la resposta? Sí, la resposta està. La pregunta, clar, aquesta és la pregunta. Per si cas demà matí o quan vulgueu s'acosteu i li digueu a la secretària i ho canvia. Bé, per lo demés està tot clar, no? Passem al punt número 2 de l'ordre del dia, que fa referència a la moció del bloc Compromís, manifestant-se en contra de l'anteprojecte de llei de la reforma de l'administració pública. Per defendre la moció té la paraula Andreu Collado, portaveu del bloc. Bé, en primer lloc, com sempre que presentem mocions, vaig a llegir la moció i explicar un poc els motius pels quals la presentem. N'hi ha un avantprojecte per a reformar un poc el funcionament dels ajuntaments i algunes de les coses que s'estan fent últimament. I bé, el motiu de presentar aquesta moció és que ara encara estem en fase d'avantprojecte, encara es poden fer aportacions i encara es poden dir coses sobre això, perquè nosaltres pensem que sí que n'hi ha que fer reformes en el funcionament, en la llei de base segurament, i en el funcionament dels ajuntaments, però aquest projecte de reforma que es presenta no ens agrada, no va en la línia del que nosaltres pensem que hauria de ser una administració municipal més rigorosa i millor, i per això, per aquest motiu, presentem la moció que vaig a llegir a continuació. El passat 15 de febrer, el Consell de Ministres aprovà una proposta sobre l'avantprojecte de llei de racionalitat i sostenibilitat de l'administració local que suposa un pas enrere en la concepció de l'administració local i la seva autonomia. Amb l'excusa de l'estalvi i de les retallades es torna a un model d'administració provincial i provincialista. Es potencia la gestió indirecta i la privatització de l'administració local i s'allunya la gestió local dels seus principals usuaris, els ciutadans i les ciutadanes. Aquesta llei pot suposar la desaparició de molts serveis que actualment es presten a nivell municipal. Empodera les diputacions, moltes de les quals tenen un funcionament arbitrari, partidista i poc transparent democràticament. Ataca els principis de proximitat i participació de la ciutadania desenvolupats a la llei de bases de règim local. L'apartat dels sous del nombre de regidors i alliberats no acara els principals problemes que hi ha amb els salaris dels alcaldes, alcaldesses, regidors i regidores. I a més, sol suposa un 2% de l'estalvi previst. Es tracta de 145 milions d'euros de reducció concentrats precisament a les grans ciutats i les diputacions, encara que al nostre ajuntament suposaria un estalvi important si atenem el que es cobra ara i el que s'hauria de cobrar en cas que s'aplicara. Les conseqüències de l'aprovació d'aquesta llei i la seva aplicació poden ser nefastes en el nostre municipi quant a la reducció de serveis, pèrdua d'ocupació i augment del cost per a la ciutadania. Per tot això, proposem al ple els següents acords. Punt 1. El ple de l'Ajuntament de Museros rebutja els termes i continguts de l'informe de l'avantprojecte de racionalitat i sostenibilitat de l'administració local per entendre que ataca els principis d'autonomia local. I en segon lloc,
el ple de l'Ajuntament de Museros demana a la Secretaria de l'Ajuntament l'elaboració d'un informe en el qual s'indique l'abast que tindria sobre tots els àmbits de la gestió municipal l'aplicació de la proposta d'avantprojecte de racionalitat i sostenibilitat de l'administració local. Dit això, després de les intervencions ja entrem al debat. Molt bé. Bueno, pues, Andreu, el Grup Popular votarà en contra d'esta moció per diverses raons. Ahir o després tindrem una reunió de l'equip de govern que estarem parlant de les mocions, dels temes de l'ordre del dia, coses. I algú va comentar, diu, bueno, és que han ficat la veneta antes de la ferida. I efectivament, jo crec que ha anat massa pressa. Mira, d'aquest tema nosaltres sabem tot. No dic que vosaltres no ho sapigueu, però nosaltres sabem tot. Això és un anteprojecte. Els que estem ja curtits en la vida política sabem el que és un anteprojecte. No és ni més ni menys que una declaració d'intencions. Si vols dir-li també globosonda. Dili com vulguis, que jo ho acceptaré tot. Ho acceptaré tot. I mentre es fa aquest anteprojecte se negocia en la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, en els grups polítics, en els sindicats, en estos, en l'altres, tot. Però, bueno, arriba un moment que l'anteprojecte deixa de ser anteprojecte. I a finals d'este mes, a finals d'abril, primers de maig, aquest anteprojecte es convertirà en projecte de llei. A finals d'abril, primers de maig, l'anteprojecte passarà a ser ja projecte de llei. Mentrestant ha sigut debatit i va continuar sent debatit per part de la Federació Valenciana, Federació Espanyola de Municipis i Províncies. Però quan se converteix en projecte de llei, entra en la fase de la tramitació parlamentària tant en el Congrés dels Diputats com en el Senat, on tots els grups tenen l'ocasió de participar presentant esmenes, unes s'accepten, altres no s'accepten, altres unes s'estimen, les altres no s'estimen. I això vol dir que ella va agarrant força. I del que era un anteprojecte, cada viatge el color d'aquest anteprojecte va canviant, se suposa sempre que va bé, en una cosa totalment distinta. Al mateix temps, te torno a dir, se continua reunint en sindicats, en empresaris també, perquè l'administració local afecta a tot el món, en la federació. I entonces, al final d'este any, que se calcula, a finals del 2013, se calcula que tot el debat en el Congrés dels Diputats i en el Senat haurà concluït. I a partir d'ahir, això ja serà un decret llei. Però haurà s'obrit tantes añadidures per una part, enmiendes en positiu, i retalls per una altra, que no se pareixerà en res a lo que és l'anteprojecte. Entonces, ha de ser un més prudent, des del punt de vista nostre, a esperar-se que això hagués tingut tota la seva tramitació parlamentària i quan ja al final se convertisca en una llei, entonces pronunciar-se tu d'aquest tema en els mitjans de comunicació, fonamentalment en els mitjans de comunicació, perquè això és bo pels mitjans de comunicació, hauràs de parlar de moltes coses, que recordes que no hasta no fa molt, dir, no, és que en l'anteprojecte se van a suprimir el número de concejals de l'administració local. I dic, home, doncs ja està bé que se reduïsca el número de concejals en l'administració local i no l'autonòmica, en la provincial o en el Congrés dels Diputats o del Senat, sempre l'administració més pobra té que ser l'administració la més dèbil, l'administració local. Bueno, doncs això, antes de convertir-se en projecte de llei, ja està solucionat. No se van a reduir el número de concejals. Després estava també, això és carnassa també, el tema de... No, és que els alcaldes i concejals de pobles de menys de 2.000 habitants cobraran o no cobraran. De fet, seria que no anaven a cobrar, Es veu que un alcalde de 2.000 habitants, quan firma, no té la mateixa responsabilitat que l'alcalde de Madrid, de Barcelona o de València. Té la mateixa responsabilitat. Si els alcaldes i concejals de pobles de menys de 2.000 habitants, les mancomunitats, que sé que és un tema que vosaltres us pot això, les mancomunitats les que demostren
que són financerament sostenibles van a continuar. Les que no passarien a dependre de la Diputació de cada província, evidentment. Però, torno a dir, pronunciar-se ara sobre un anteprojecte, és que pronunciar-se sobre un anteprojecte, és que no ho entenc, jo voldria entendre-ho, no té sentit. Què hem de dir ara d'això, si de lo que n'hi ha ara a lo que estarà aprovat a finals de diciembre d'enguany o en el primer trimestre del 2014 va ser el blanc i el negre? Seria menospreciar la tarea de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, que està treballant a muntó en defensa del municipalisme, a muntó. És la seva missió, per això la Federació Espanyola de Municipis. Seria menospreciar el treball dels diputats de tots els partits i senadors que estan empenyats, cada un en la seva idea, en defendre el millor, perquè jo estic convençut d'una cosa, tant siguin d'un partit o d'un altre, tots volen el millor per a l'administració local, siguin del partit que siguin, perquè és l'administració que més adeptes té per la seva proximitat al ciutadà. Almenys les altres administracions queden més lluny, però l'administració local és volguda per als ciutadans. I tots els concejals i tots els alcaldes de tots els partits polítics volen el millor per als ajuntaments i tots s'han cabrejat, nosaltres també, perquè volem el millor per als nostres ajuntaments. I quan diuen que s'anava a retallar, bueno, ho heu sentit, ho han comentat de forma informal, jo no estava d'acord, amb companys i molta gent, perquè se té que retallar el número de concejals dels ajuntaments i no del Congrés dels Diputats. Bé, doncs en definitiva, jo sé que aquestes mocions estàndards en els partits s'envien i se presenten, i n'hi ha que presentar-les i ja heu fet el vostre paper, però crec que s'heu precipitat en el moment de presentar aquesta moció. Aquesta moció a finals d'any, d'enguany, o a primers o en primer trimestre de l'any que ve, haurà tingut un cert sentit perquè ja sabríem el terreny que ja fem. Ara estem parlant d'algo que està ahir, que és una nebulosa que no se sap en què va quedar. Jo ja he parlat, té la paraula Cristina, la portaveu del PSOE. Sí, el grup socialista votarà a favor d'esta moció perquè estem en contra d'este avantprojecte. Pensem que perilla el municipalisme i és la base d'un model que ha garantit la cohesió social d'este país en els últims 30 anys. Som conscients que s'ha d'aplicar el rigor, l'austeritat, l'eficiència i la transparència en l'administració de recursos, però aquests arguments no es poden gastar com a excusa per a suprimir o encarir els serveis públics. En lloc d'assegurar els servicis mínims, faran que perillen seriosament. Amb aquesta reforma, milers d'alcaldes i concejals que han sigut triats en les urnes per a governar els seus pobles ja no seran responsables a l'hora de decidir i gestionar servicis que deurien prestar-les els ajuntaments. Els ajuntaments foren institucions claus durant la transició democràtica. Governar des de la proximitat ha facilitat la transformació i modernització del país. La proposta del govern d'intervindre i buidar competències posa en perill i fa més fràgil la nostra democràcia. Quan es redacta aquesta proposta, no s'adonen del paper que desempenya l'estructura municipal en la vertebració de l'Estat. Els servicis públics no es valoren solament pels criteris econòmics, es deuen valorar pels beneficis que comporta els ciutadans i ciutadanes. La garantia de la cohesió social i territorial ha fet que municipis xicotets facilitaren l'exercici dels drets dels seus veïns, l'accés a prestacions i serveis, no important on viviren i combatint la despoblació. Des del municipalisme hem reclamat reformes de lleis que permetiren a les entitats locals exercir les seues responsabilitats amb competències definides i financiació suficient. Lluny d'atendre aquestes demandes, esta proposta suposa deslocalitzar i allunyar els veïns de les competències dels ajuntaments i traspassar a les comunitats autònomes, que no asseguren la prestació de serveis i seran suprimides per no ser prestades per cap altra administració. Per altra part, aquells serveis que passen a ser competència de les diputacions podran ser privatitzats, amb el conseqüent augment de taxes i preus. Altra conseqüència alarmant és que si es desmantela el sector públic es posaran en perill més de 250.000 llocs de treball. I com a conclusió, l'autonomia local està garantitzada per la Constitució i per la Carta Europea, com a principi fonamental de la democràcia, la cohesió i la vertebració social i territorial d'un estat descentralitzat,
Així que exigim un pronunciament clar en defensa dels governs locals i municipals. Molt bé. Vicent, tens la paraula. No tinc res que dir. Obrim el segon turno, si vols, entrego. Bé, primer agrair al grup socialista que vote favorablement a la proposta i després vaig a tornar a dir un poc què posa en la proposta perquè si no, igual no s'entén, però en la proposta d'acords, que és el que va ficar el ple, rebutja els termes i continguts de l'informe de l'avantprojecte de racionalitat i sostenibilitat de l'administració local, que sembla que l'haig fet algú que passava per allí, però jo crec que, a més ho he tret i vaig a fotocopiar i tot perquè això és de la Moncloa i està fet pel govern espanyol. No és que ho va fer algú que passava per allí i va dir, el que vaig a ficar ahí, per exemple, que se clarifican las competencias, que se suprimen 3.700 entidades locales, las retribuciones, o que en las próximas elecciones municipales se eliminarán 21.338 concejales. Això no ho ha dit el que passava per allí, això és un informe de Moncloa, és a dir, del govern espanyol, recibe informe de Administración de Administraciones Públicas sobre el anteproyecto de ley. Sí, això és la primera. Per tant, el que demanem és que manifestem la postura contrària a aquest avantprojecte. Per què? Perquè no ens esperem a que s'acabi tot el procediment i tal, perquè sí que no podrem fer res, no sé què podrem fer davant d'un projecte de... No sé si ara podem fer alguna cosa, sí, podem fer el que demanem, manifestar la nostra disconformitat, que a més, si sembla que estem tots d'acord, podem manifestar-la, ja que estem d'acord, el grup del Bloc Compromís està d'acord en rebutjar-ho, el grup socialista també, i sembla que el Partit Popular també. Per tant, no entenc el per què no ho rebutgem, perquè s'està rebutjant i projecte. Per què? Perquè creiem que ara és el moment en què es pot incidir d'alguna manera, manifestant-se tants ajuntaments com sigui possible, en contra d'un projecte que no soluciona la problemàtica principal dels ajuntaments que els ajuntaments tenen en aquests moments. I pensem també que és el segon punt, que s'hauria de fer un informe de quina manera, si això s'aplicara, afectaria l'Ajuntament de Museros, pel que fa al nombre de regidors, pel que fa a les retribucions, pel que fa a les competències, que és un tema molt important, perquè després s'hauria de decidir, o, per exemple, perquè afecta a la relació amb la mancomunitat, que també presta serveis importants en aquest ajuntament. Per tant, sense entrar als detalls del que és el projecte i de les coses que fa, que evidentment ja hem dit que no ens agrada, perquè pensem que és un atac a l'autonomia municipal sense solucionar els problemes amb els quals podríem estar d'acord quins són els problemes que té avui dia l'administració local, però no creiem que amb aquest avantprojecte se solucionen, però sí que creiem que ara és el moment de presentar aquest rebuig per part dels representants democràticament triats de l'Ajuntament de Museros i per això hem presentat aquesta moció. Molt bé, Andreu, jo vaig acabar en un segon. Veig que no t'has enterat del que és un anteprojecte i com no t'has enterat no vaig a fer una tesi sobre el que és un anteprojecte. Si no saps el que és un anteprojecte, tot el més per añadidura, tot el que has añadit. Un anteprojecte és un anteprojecte i res més. I averigua el que és un anteprojecte i entonces veuràs que tu tens representació en el Parlament espanyol. Pregunta-li al senyor Baldoví. Jo ja he acabat. Cristina, tens la paraula. Vicente. Sí, aquesta moció, Andreu, és de les fuixetes perquè l'heu presentat poques pobles. L'heu presentat poques pobles. A vegades entra alguna moció quan la presenteu i l'heu presentat en un fum. Este ha sigut en 4 pobles que l'heu presentat. En Moncofa, Carlet, a la Cúria i Sagunt. No té molta repercussió mediàtica, no ho sé, Andreu. Bé, no, ja per acabar, tens el torn, sí. Sí, mira, jo per acabar, com sí que sé que és un anteprojecte i sí que sé que després els avantprojectes se converteixen en projectes, se converteixen també després en lleis i després se converteixen en lleis que ens afecten a tots, ens afecten d'una manera determinant i que això del globus sonda és una cosa que s'ha inventat fa molts anys però que al final se concreten i que ens afecten, doncs vull dir la meva també, perquè com he presentat la moció i tinc el dret a acabar, vull dir la meva sobre el que posa aquest projecte. I també volia dir una cosa que s'ha comentat abans sobre el tema de les mocions estàndard. A veure, les mocions estàndard o sense estàndard, perquè s'han presentat de tots els colors, les mocions que presenta el partit, perquè és que dona la casualitat que són representants d'un partit polític, és a dir, no són un club de futbol ni de res, això és, també presentem mocions que el partit diu, escolta, això és important per a nosaltres com a partit i per tant deu fer. De tota manera, no deu ser tan fàcil perquè ningú, o pocs, el grup socialista n'ha presentat alguna, però ningú més en presenta, o sigui que
tan fàcil que és i tan això, se'n poden presentar 25 en cada... Bueno, no sé si tantes, igual hi hauria alguna limitació, però també ens agradaria que els altres grups se'n presentaran perquè nosaltres estem disposats a debatre el que siga i a no criticar a ningú perquè presenten qualsevol moció sobre qualsevol tema que afecta els musserencs i les musserenques, sobre cap. Bé, sobre la qüestió, que jo pensava que anàvem a entrar més sobre el detall, el que sí que vull dir és que la reforma que es proposa i que ja veurem, tant de bo m'enganye, tant de bo estic a raó de que es va canviar tot això, de que no es reduirà el nombre de regidors en museros, de que no afectarà els serveis socials, de que no afectarà aquells serveis que ve prestant l'Ajuntament de Museros fins ara. Però bé, dit això, nosaltres rebutgem aquesta reforma per què? Perquè no encara les dues crisis principals que tenim. D'una banda, la crisi econòmica que afecta a tot l'Estat i per tant afecta els ajuntaments, i de l'altra, una i molt important en aquest cas, que és la crisi de confiança que tenen els ciutadans en els polítics i en les institucions. I també ens afecta als ajuntaments com a representants polítics. Per què? Perquè fa veure que es canvien moltes coses, però al final no s'acaba de canviar res, perquè al final els que manen, que són els que han fet este projecte, doncs els interessa que tot parega que canvia, però no canvia massa coses. I al final, l'altre dia vaig llegir, preparant la moció, i la defensa de la moció, vaig llegir un informe que apareixia en la premsa del Consell d'Europa i que deia que la solució al final tampoc era tan difícil. Es tractava bàsicament de clarificar criteris, cosa que en la legislació espanyola no sols en els ajuntaments no ho fan massa bé, i sobretot les competències i dotar-les com cal. I d'això s'ha parlat moltes vegades, també en aquest ajuntament, en aquesta legislatura i en altres, que així fem lleis però no les dotem econòmicament i així no farem res. I per tots aquests motius nosaltres hem presentat aquesta moció per a que manifestaren els representants de l'Ajuntament de Museros el seu rebuig a l'avantprojecte i que, és veritat, que vaig en una altra línia i que intenta aclarar de veritat els problemes que tenen els ajuntaments en aquests moments. Per tot això demano el vot favorable i la veritat. Gràcies, Andreu. Vots a favor de la moció del bloc Compromís? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per el vot de qualitat. Bueno, en aquest cas no falla. Queda rechazar la moció del bloc Compromís. Punt número 3. Moció del Partit Socialista a favor de que la Festa de les Falles siga declarada Festa d'Interès Cultural i Material de la Humanitat. Té la paraula, Cristina. Tens la paraula, Cristina. El decret 44/2012 del 9 de març del Consell declara com bé d'interès cultural i immaterial la Festa de les Falles de València. En este decret se reflexa que les Falles de València reuneixen un inequívoc valor patrimonial, al estar vertebrades per tots els mecanismes de connexió entre la festa i el patrimoni, enquadrant-se clarament dins de la figura de patrimoni immaterial, contemplat en tots els marcs jurídics patrimonials d'ordre mundial, europeu, espanyol, autonòmic i local. El 9 de març del 2012, el Consell de Patrimoni Històric, reunit en Tarragona, seleccionà la candidatura de les Falles per a que siga presentada pel Govern d'Espanya davant la UNESCO per a ser inscrita en la llista representativa del patrimoni cultural immaterial. La Festa de les Falles constitueix la màxima expressió d'una tradició festiva i cultural dels nostres pobles, fins als nostres dies. Esta tradició no sols està en els límits de la ciutat, sinó que s'ha estès als nostres pobles i a altres localitats arran d'Espanya o de l'estranger per l'emigració, on s'han assentat colònies de valencians. El bagatge cultural sorprèn a propis i estranys. L'implicació de professions artesanals dels antics gremis de la València antiga, com seders, fusters, teixidors, i altres cuya història remunta a un o dos segles enrere com artistes fallers, versadors, poetes o mestrepoeters. Manifestacions culturals pròpies en l'àmbit de les lletres, que s'han mantès i transmès l'ús de la nostra pròpia llengua. Per tot això, presentem per la seva adopció en el ple municipal el següent acord. Que l'Ajuntament de Museros mostre el seu recolzament a la candidatura de les Falles de València per a que la UNESCO inscriga esta singular festa en la llista representativa del patrimoni cultural i immaterial de la humanitat. Molt bé. S'ha acabat, Cristina. Pues nada, Cristina, bienvenida a bordo. Bienvenida a bordo. Nosaltres votarem a favor de la moció. Sempre hem estat compromesos en la Festa de les Falles i faltaria més. Tota la vida hem estat compromesos en la Festa de les Falles. S'alegrem
d'aquesta proposta vostra i et torno a dir, votarem a favor i bienvenidos a bordo. Té la paraula. Sí, el grup municipal del Bloc Compromís també votarà favorablement a aquesta moció. Evidentment, aquesta declaració per part de la UNESCO pot ajudar a convertir les falles en una festa més internacionalment coneguda i evidentment també ajudar-los perquè en aquests moments pateixen com tots la crisi econòmica i també la baixada de recursos, etc. I me recordo el meu company de l'IVA del 21% que s'ha pujat el govern que els ajuda tant i tot això. Bé, evidentment és una moció que no es pot rebutjar de cap manera. Les falles és una festa que, encara que sorgir de la ciutat de València, s'ha estès per molts pobles del País Valencià, entre altres el nostre, i evidentment pensem que això pot ajudar a la festa i votarem favorablement. Molt bé, Vicent, per al cim té la paraula. Estic al·lucinat, jo no vull dir res. Cristina, tens la paraula. Donar-vos les gràcies per apoyar la festa. Ja sé que tots som partidaris de les festes de la nostra terreta i moltes gràcies per el vostre recolzament. Molt bé, vosaltres ratifiquem el vot a favor. Andreu? Sí. Ratifiqueu també. Sí. Vicente? Jo el que vull caure. Ja està. Vale, doncs està. Hi ha alguna intervenció més? Ja. Vots a favor de la moció? Abstencions? No, me ausente. Me ausente, si me n'ha anat. Sí, no estoy, yo no he oído la moción, no la he oído. Pues yo pensaré com pense i ja està. Aniré per les falles com per sempre i pensaré com toca l'himne regional també. El punt número 4 de l'ordre del dia fa referència a l'acceptació de la delegació a favor de l'enginament de Museros per a la contractació de les obres del PEPO 2013 de la Diputació per un import de 64.000 euros i com tots sabeu, perquè ja s'explica en el ple passat, ho explica Maite, se van invertir en la remodelació del parc de l'Avinguda País Valencià. Encara que és una cosa menor, però sí que les bases del PEPOS obliguen que passe per el pleno i siga competència del pleno i l'acceptar aquesta delegació. I entonces se trata de que aceptem la delegació de poder contratar nosaltres i s'obra. És un pur tràmit, però no hi ha de medicina. És aixina. Cristina. Andreu. Sí, per part nostra, evidentment, també estem conformes perquè l'acceptació, el que es demana l'acceptació de la delegació, ja ho preguntarem en el ple passat perquè hi havia un decret sobre això. El que sí que volem manifestar és la nostra disposició a participar perquè en aquell moment es va dir que no hi havia un projecte encara en marxa. Si es fan canvis, jo crec que estaria bé la meva proposta que es consultarà a tots els grups polítics, inclosos aquells que no estan en el govern en aquests moments, perquè suposa que com demà el de Bustamata Costa se parla a Maite i te ho ensenyarà aquesta que ja ha fet. Sí, perquè que nosaltres també ens agradaria participar que siga d'aquest projecte o almenys de les propostes que podran fer o no fer sobre això. Moltes gràcies. Vicente. El que l'alcalde ja t'ha dit que t'ensenyaran el projecte. Jo l'he vist este matí, però ja està fet. Vale. N'hi ha alguna intervenció més? És que és un pur tràmit, però era competència al pleno. Doncs vots a favor de l'acceptació de la delegació. El punt número 5 de l'ordre del dia fa referència al despatx extraordinari. Sabeu que estem celebrant ple ordinari, per tant, de ser el moment que els grups polítics que així no ho consideren prèvia declaració de la urgència, votació de la urgència, per a incluir-les en l'ordre del dia o no, poden presentar les propostes o mocions. Alguna proposta, alguna moció? Doncs passem al punt número 6 de l'ordre del dia, que fa referència a la dació de comptes. Anem a veure, diverses coses. N'hi ha un informe de l'interventor de la liquidació del pressupost del 2012
No s'ha fet comissió d'Hacienda ni res, ni pleno, perquè la normativa és la que és. Ara fa un momentet, per un tema absolutament menor, era competència del pleno acceptar la delegació, sin embargo, per donar compte de la liquidació del pressupost del 2012, pues simplement és donar compte en el pleno, no n'hi ha ni debat, ni turno de paraula, ni votació. La liquidació està a disposició de tots vosaltres en els despatxos del senyor interventor, quan vulgueu podeu anar a veure-la, però simplement ara se tracta de donar compte i aquest és el tràmit que acaba de complir ara. N'hi ha un altre informe de l'interventor que és també referent a l'avaluació del pla de sanejament financer del Real Decret del 5 de l'any 2009. El mateix és un tema que no requereix ni comissió d'Hacienda, ni pleno, ni res, sinó donar compte en el pleno i després els consellers que estiguin interessats en saber alguna cosa referent a aquesta liquidació o a aquest pla de sanejament de l'any 2009 no tenen només que acostar-se el dia que vulguin a parlar amb l'interventor i veure tots els papers que puguin veure i més. O sigui que sabeu que en això no n'hi ha cap de problema, al contrari, l'interventor està a la vostra disposició i us entregarà tots els papers que vulgueu. Però és que la norma no la fem nosaltres. Si les lleis les farem nosaltres, potser això jo l'haurà ficat competència de pleno i moció, perquè a més ens interessa, perquè les liquidacions estan favorables que ens haurà interessat, però és que la llei diu això i, sin embargo, per altres coses menors diu l'altre. Bé, dit això, en un altre punt de l'ordre del dia, donar compte de la resolució de l'alcaldia s'ha adherit a un conveni que ha subscrit la Diputació de València i el Col·legi Oficial d'Advocats de la Comunitat Valenciana, que fa referència a l'adhesió d'aquest conveni a la prestació d'assessorament jurídic, mediació i negociació sobre préstamos i arrendaments relatius a la vivenda habitual. En tot el tema dels desahucios i més coses, aquest conveni entre la Diputació, Col·legi d'Advocats, en la que s'han adherit la immensa majoria dels ajuntaments, és un instrument, una ferramenta d'apoyo, consulta, orientació, perquè els ajuntaments en un moment determinat, quan un afectat per algun desahuci o alguna cosa, vinga, en aquest cas de museus, però val per tots els pobles, a parlar i plantejar-nos el tema, saber que tenim una sèrie d'assessors jurídics com a conseqüència d'haver-se adherit a aquest conveni que col·laboraran en els tècnics de l'Ajuntament en la medida de les nostres possibilitats, que són totes, com se manifestat en l'anterior pleno, ajudar a que els desahucios siguin els menys possibles i sobretot que l'afectat o la víctima tinga tota la protecció, diguem, de la part, per almenys de l'administració local, que és la nostra, perquè al final aquest veí viu en un poble. Després, en altres estaments ja se buscarà la vida, però des dels ajuntaments nosaltres estem compromesos, i així no manifestarem en l'altre pleno, a més crec que va ser una unanimitat, estem disposats a col·laborar en tots ells i d'ahir l'adhesió a aquest conveni, torna a dir, entre Diputació i el Col·legi Oficial d'Advocats de la Comunitat Valenciana. I per últim, donar-vos compte d'algo, sí que és un tema important. Este equip de govern, en el pròxim pleno ordinari, que se presentarà, se farà per les fetges que s'ha fet per les vacacions, serà entre finals de maig i primers de juny, serà el pròxim pleno ordinari. En aquest pleno ordinari l'equip de govern presentarà una proposta per rebaixar el tipus impositiu de l'IBI urbà. Rebaixar el tipus impositiu de l'IBI urbà i, a més, estudiarà la possibilitat de derogar la tassa de replegar de basura. Ja estem treballant en això, se presentarà la proposta de rebaixar el tipus impositiu de l'IBI urbà en el pleno, com he dit, de finals de maig, primers de juny, i l'objectiu és, en la medida de les nostres possibilitats, en la que està caient, a part dels plaços que tenim per pagar la gent que, per la raó que siga,
no pot pagar en un plazo, doncs va i parla amb l'interventor i són 2, 3 o 4, però fonamentalment nosaltres que estem en una mitja de tipus impositiu del 0,74, ara és el 0,78 per el recàrrec del Real Decret del Govern, que per la fetge que se feu la revisió catastral puja 4 dècimes, però el tipus impositiu aprovat per l'Ajuntament i que està en vigor és el 0,74. El 0,78 s'aplica com a conseqüència del Real Decret del Govern de Rajoy, però l'any que ve ja no està en vigor aquest Real Decret, i aquests 4 dècimes que passa del 0,74 al 0,78 a l'any que ve ja no s'apliquen, era sols enguany. Bé, doncs sobre aquest 0,74 anem a treballar i presentarem proposta, ja no per debat o declaració d'intencions, que és el que estic fent ara. Estic anunciant el que anem a fer en el pròxim ple. Anem a rebaixar el tipus impositiu, quasi segur que derogarem la tassa de la replegada de la basura i, clar, prendrem una sèrie de medides perquè la balança d'ingressos i gastos quedi equilibrat. Però tenia especial interès en anunciar això perquè crec que és el més important que s'ha parlat en tota la nit, que és algo que beneficia a tots els veïns de museus i que el tipus impositiu que tenim l'estudi de tota la comarca de l'Horta Nord i estem en la mitja, hi ha pobles que estan per baix de nosaltres i també hi ha molts pobles que estan per dalt, però en definitiva ja acaben l'apartat de donar compte que se sàpiga que en el pròxim pleno ordinari aquest equip de govern presentarà una proposta de rebaixa del tipus impositiu de l'IBE. Per una part, és el que és facultat nostra, perquè el valor cadastral és Hacienda. El tipus impositiu sí que és una facultat de l'Ajuntament i anem a presentar una rebaixa i anem a veure fins on arribem, perquè en això estem treballant ara en això, i quasi segur que se derogarà també la tassa de la basura. Està acabat l'apartat de dació de comptes. Passem al decret d'alcaldia. Crec que estan repartits, això és el mateix que estàvem parlant antes, enterados i conformes o enterados i no conformes. Enterados i no conformes. I ja estem en l'últim punt de l'ordre del dia que fa referència a l'apartat de robos i preguntes. Cristina, tens la paraula? Sí, tens la paraula. En primer lloc, des del grup socialista i volem que se farà extensiu a tota la corporació municipal, el diumenge 24 de març en el camp de tir de Ribarroja de Túria se va celebrar el Campionat d'Espanya de tir de colom per equips i el Club Deportiu de Casa de Museros va quedar subcampió d'Espanya. Entonces, ens agradaria que des de l'Ajuntament i en nom de tota la corporació se'ls enviara una felicitació si el senyor alcalde ho veu convenient. Sí, és més, ahí està el xiquet de Pedro, molt bé. L'any passat ja el felicitàvem, l'any passat... Sí, sé que el dilluns se va fer bando i tal, però de normal solen felicitar a tots. A part de fer-se bando, Cristina, bando se parli, i feu bando que se parli això, però com estic que diuen? Pedro, és un primer espasa en el que és campió d'Espanya o d'Europa. D'Europa queda tercer o quart. Entonces, l'any passat ja el felicitaven, no tenia ningú inconvenient, és més, enguany ha felicitar a ell i a tot l'equip. Per tant, trasladarem aquesta felicitació. Volguérem fer un prec. En el ple anterior, el senyor consellal d'Esports, de manera despectiva, segons el nostre punt de vista, va ofendre als xiquets i als pares de l'escola del Museros Club de Futbol, dient-los que si no estaven federats, que si eren xiquets de pati. Ens agradaria que públicament demanar disculpes a aquests xiquets perquè al fi i al cap el que fan és practicar un esport i no es mereixien aquest tipus de comentaris. ¿Te conteste jo, Vicente? Sí. Aquesta feina ja està feta. Nosaltres hem reunit en els representants del Museros Club de Futbol i aquelles paraules que se malinterpretaren o no se malinterpretaren estan aclarades i s'han demanat disculpes. Les he demanat jo, però en la conformitat de Vicente. Molt bé. Volíem fer un altre prec. Ens han arribat algunes queixes de les zones de càrrega i descàrrega de l'Avinguda de la Creu i del carrer Major,
En l'Avinguda de la Creu estan en la banda contrària on estan els comerços. Entonces, alguns dels propietaris dels comerços ens han comentat si aquesta zona de càrrega i descàrrega, per evitar conflictes en la circulació, se podria traslladar a la zona on estan els comerços. I després el del carrer Major, que va descarregar també el que és el bar, pescateria, si ahí se podria ampliar uns metres la zona de càrrega i descàrrega perquè no hi haguera conflictes de circulació ni de veïns. Mira, jo te contesto. En el tema de les zones, és fonamentalment de l'Avinguda de la Creu, de fet n'hi ha 3 zones, si te fixes, n'hi ha una soles, de càrrega i descàrrega, i en aquests moments n'hi ha 3. Estic arrepentit. Perquè això fer-ho a gust de tots, en una zona, l'Avinguda de la Creu és el centre comercial de Museros per excel·lència, està tota l'avinguda plena de comerços. I acontentar-los a tots és impossible. N'hi ha 3 zones, repassa. N'hi ha algunes soles. Però és que per lògica, on està la tenda d'esports, el supermercat, el bar, per lògica, el més normal és que tingueren la zona de càrrega i descàrrega en la porta, no a l'altra banda, que no n'hi ha pas de peatons per poder passar carregats, descarregar. Comerç n'hi ha, comerç a l'Avinguda de la Creu, afortunadament n'hi ha a una banda i a l'altra. Afortunadament n'hi ha a una banda i a l'altra. I respecte al carrer Major, està la zona de càrrega i descàrrega de Juan, de la carteria, que és lògica, perquè correus és correus i és un servici públic, i ja no n'hi ha ninguna més. Però què vols que digui més? No, el que és la zona del carrer Major, si coincideix el dia que arriba el camió de correus, que arriba el camió que descarrega en el bar o el de la pescateria, si se podria ampliar uns metres a determinades hores puntes quan solen anar a descarregar. Perquè si potser està descarregant el del bar i arriba el de correus, té que parar al mig del carrer. Entonces, poder, en hores puntes, 8 del matí, 2 de la vesprà, poder ampliar un poc més el que és el Banc de València, la zona. Això ho estudiarem, el que passa que la zona de càrrega i descàrrega de correus és una zona que caben dos cotxes normals. Sí, sempre, sí. Al fin del que està dient Cristina, és que l'altre matí a Sant Llum tenen un enfrontament en un conductor d'un vehícul perquè, clar, estava ocupat la zona de descàrrega i descàrrega per el camió de l'avinguda. Doncs arribar el nostre camió de correus, ahir sempre ho hem comentat, i tingui que parar enmig del carrer. No pot donar la volta a aparcar. Entonces tingueren un enfrontament en el cap de la policia, dient que això no ho farà més perquè tindria que denunciar-hi. Jo penso que denunciar un servici públic una miqueta fort, i més quan para mig perquè no té altra opció. I entonces era l'ampliar la zona de càrrega i descàrrega per evitar aquest tipus d'enfrontaments que pensa que estan fora de lloc. I era més que res per això. Pues estudiarem la possibilitat d'ampliar-lo o fer una altra. Cristina, tens la paraula. Pressupostos. En l'últim ple vares dir que segurament a últims de març se presentarien. Estem a primers d'abril. Sabem quan se van a presentar els pressupostos del 2013? Més que res perquè ja no és que ho pregunte jo, sinó l'informe d'intervenció del Pla de Sanejament, l'interventor diu que resulta necessari aprovar pressupostos pel 2013. Sabem quan està previst, més o menys? Tindre pressupostos al dia és bo, convenient i necessari, però les circumstàncies del dia a dia d'un enxinament manen. Estaran quan se puguen presentar. No té cap ningú dubte. Hem estat 2 anys i mig sense pressupost i han passat, encara que estem 2 mesos sense pressupost, se pot aguantar. S'ha corregit la rata que n'hi havia en el Tocs de Cultura respecte al percentatge en el que participava l'Ajuntament en la targeta del metro dels jubilats i pensionistes? Sí, en la página web un montón de direcciones micro, haremos a utilizarlos. Sí, en la página web está ficat que hi ha una errada en la informació publicada sobre la targeta del metro, concretament en l'apartat del cost de la targeta. A banda, en els cartells informatius ja s'han publicat en la rata corregida. Parlant de números, en el ple anterior, en un dels comentaris que va fer el senyor alcalde, a 1 de gener va comentar que n'hi havia 670 parats en el poble i això suposava un 2% de la població. Els números que a nosaltres ens costen és que a 1 de gener n'hi havia 746 i no suposa un 10%, sinó un 26%, perquè això s'ha de calcular sobre el total de la població activa.
Va prendre l'Ajuntament... Els números com trau. Has acabat? Bueno, No. Va prendre l'Ajuntament alguna mesura al respecte per eliminar este drama? Este drama, que és una paraula meua, no teua, però bé, no tinc jo la patent de closa d'això, és conforme tu vulguis agarrar. Els datos que jo domino eren de l'INEM de Meliana. El que passa que, potser esta setmana, per una sèrie de circumstàncies, perquè s'ha actualitzat o el que siga, te diuen 670 i a la setmana que ve te diuen 720 i a l'altre te diuen 540. Això és un tema. Nosaltres medides totes, no és el 16 ni el 20%, afortunadament. Afortunadament, no. Hi ha un part important, i aquest drama del paro, és paraula meua, Que després de tants anys ja s'apeguen algunes coses, José María. Sí, la tinc apegada. I aquest drama del paro és el que més estan sofrint i afectant. El que passa és que nosaltres arribem fins on arribem. Arribem fins on arribem. L'Ajuntament no nada en l'abundància. En l'època que ha nadat en l'abundància ha tingut alegries a l'hora de contractar personal. Ara estem pendients que arriben, perquè ja per les fetges que estan, si té que haver programa en corp, deixarà d'un moment a l'altre, si té que haver el conveni INEM, Corporacions Locals Agràries, rama agrària, també deixarà d'un moment a l'altre, i si l'import del rama general, també és el moment d'eixir d'un moment a l'altre. Con lo qual, jo calculo que en un parell de mesos això no soluciona res. Poden haver 14 o 15 persones del paro de museros en aquests programes financiats uns per la Generalitat Valenciana i altres per l'Estat que van a poder estar treballant. Però no tenim una vareta màgica. Nosaltres ara tenim un xucuniu de sou econòmic com a conseqüència dels 500.000 euros d'una llicència. A pesar de perdonar-li 120.000 o 150.000 en ingressar 500.000. I, bueno, doncs tenim un xucotet respiro, però res més que un respiro. Nosaltres tenim 2 plans de sanejament, estem complint-los, estem molt rigorosos. I aquests informes que veureu demà o després demà, quan vulgueu, veureu el seguiment que estem fent. I quan el pròxim ple ordinari se presenta el que jo hem anunciat al pròxim ple ordinari, encara veuràs més coses. Però, evidentment, l'Ajuntament no té capacitat, ni molt menys, per col·locar 670 persones. Espera que l'any que ve per ara, en aquest conveni que han firmat amb una empresa de taronja de cruceros, poden col·locar un percentatge important de gent a treballar. Però això serà l'any que ve encara. Això serà l'any que ve. Nosaltres no podem col·locar 600, ni 400, ni 500, ni 300. Nosaltres volem que no n'hi ha... T'ho he dit molts viatges, també és una frase a cunyar meua. No n'hi ha millor política social que el treball. La millor política social és el treball. I en això crec que estem compromesos tots, per almenys l'equip de govern està compromès. L'equip de govern, i jo m'imagino que vosaltres també. Per supost. Entonces, no queda per nosaltres. Jo els dimatxos sé el que són ser els dimatxos. I com és jo els dimatxos d'ací, quan me'n vaig a casa. Ho estic vivint tots els dies, però fundamentalment els dimatxos. Estem fent més del que podem. Més del que podem. No tenim res més. Ahí en l'avinguda Alexandre VI, a l'altura d'Ordre de Sant Jaume, Sendermana, se van cremar fa uns mesos uns cipressos i n'hi havia un pipicant que també es va veure afectat i està més trencat que arreglat. Se va prendre alguna mesura al respecte? Ordre de Sant Jaume és el camí que va paral·lel a la via? Correcte. Sí, bueno, allí el primer que anaven eren moltes rames, no sé si per una plaga o una enfermedad o algo, mai hi havia algo d'això. Hi havia molts pins que s'havien secat moltes rames. I això se va sanejar i se netejar. Però sí que, evidentment, algun defensor de lo públic se dedica a destrossar mobiliari, pipicants i altres coses. Però, bueno, això nosaltres tractem d'evitar-ho, quan arrepeguem algú el sancionem, però, bueno, el pipicant en concret és que ja sé quin és el d'allí. L'únic que farem és, quan anàvem, que tot el que estava sec de tots els pins ho sanejàrem, que ara
els pins estan verds, però el Pipicànix està, m'imagino que ara, jo fa ara més d'un mes que no he anat per allí, però estarà net, però evidentment haurà que ficar la bolseta i ja sabes dónde se mete allí, pegada a la villa del El pareto està, o sigui, lo que és la madera està completament... Vale, doncs això, no te preocupes que això ho solucionarem. En el llistat de decrets que ens heu passat, hem vist uno, el 55/2013, que aprova una compensació dels cànons de l'explotació del bar del polideportiu que n'hi ha pendents de pagament un import de 9.240 euros. Hem vist que s'han compensat en unes factures de discomòbils i una reparació de manteniment. Les factures són discomòbils per import una de 2.000 euros, una altra de 1.450 i la reparació de l'extractor de la cuina per 1.390 euros. En el contracte que té l'Ajuntament en la concessió d'este bar, consta que el manteniment del bar corre a càrrec de l'Ajuntament? Te ho explico, Cristina. A veure, este bar, quan entra el nou conserge, el que n'hi ha actualment, per una sèrie de circumstàncies que no ven el cas, perquè com tots són del poble, no fa falta dir noms i apellidos, però tots saben què és, estava desmantelat. Les caïres estaven desaparegudes, les taules també, la caixa registradora també, la cuina estava desmantelat. Per una sèrie de raons, ja et dic, si vols després baix, te diré el nom i apellido i tot, però com són del poble ara no toca dir-ho així. Entonces, en el plec de condicions hi ha una fórmula que l'Ajuntament de Caixa equipara tot el polideportiu, taules, caïres, cuina, caixa registradora, frigorífics, tot, bueno, l'equipara, el que s'equipara un polideportiu, un bar, un polideportiu, el bar d'un polideportiu, vale. Entonces, això era molts diners per l'Ajuntament. I una de les clàusules que, bueno, a més, no pots veure, això no tinc un secret, se contemplava que mentre se feia això i el conserge comprava les taules o les caïres, les compensava. Això, ell equipava el bar, el va equipar ell, que estava desmantelat. I, clar, no faltava només que, a més d'equipar-lo, haver de pagar la mensualitat i se contemplava la compensació econòmica en material. I així està fet, Però és que si el que apareix compensant són factures de discomòbils i una reparació de l'extractor de la cuina, no apareix equipament pel bar. És que hi ha algunes coses que sí que són competència nostra del bar, i no sols d'este bar, sinó del bar del Xugat també, que són competències que s'han d'arreglar amb vosaltres i altres que s'ha d'arreglar el conserge. Però en definitiva, tot el que és l'equipament del bar, tot correspon, el feu una persona, que era l'actual conserge. Arriba un moment que nosaltres quasi li devíem diners a ell. Ara mos en deu ella a nosaltres. I en ells estem tratant d'equilibrar, hem tingut conversacions amb ell, perquè això n'hi ha que liquidar-ho i compensar-ho, evidentment. I no és que se mos escapa, que és una que està i no anem a Què és el que se va fer per poder cobrar aquests quasi 5.000 euros que n'hi ha pendents? Entre altres raons, on se compensa per alguna que n'hi ha que pagar d'alguna cosa que ha fet ell, o ho paga en efectiu. És que estem parlant de que del cànon de gener a desembre del 2012 no es paga res i gener i febrer del 2013 també està pendent. Sí, però això són els 5 o 6.000 euros que o se compensen en altres coses o se paguen en efectiu, clar que sí. No perdonem deutes a ningú. A més, primera perquè no toca i segon perquè no estem en condicions. Estem per refregar molts diners, no per... En la Junta de Govern Local del 10 de gener hem vist que n'hi ha una concessió, s'ha aprovat el permís d'obra a la iglesia per construir 36 nichos. Han ingressat ja el que és la tassa d'obres? Crec que estan exentos, crec. La iglesia és el cementeri parroquial, Sí. El cementeri parroquial i crec que està exento. Nosaltres a la iglesia no cobrem ninguna tassa, ni volem cobrar-la. Però és que això és un benefici de l'Iglésia, no és municipal, una altra cosa. És que l'Ajuntament d'ahir tragués algun benefici. Els nichos, al final,
fan falta perquè després... Però és que els mitjos no regalen el senyor Retor, els que estem mitjos així, cobra. els mitjos els paga cada un de la Ja ho seva sé, ja. butxaca. I no són baratos. Jo, per desgràcia, això ho ha sofrit ara recentment 2 viatges seguits en molt poc de temps. Jo ho sé, però, Cristina... Acabes de dir que no li se perdona res a ningú. Sí, ja, però la Iglesia... El senyor Retor d'ahir treu un benefici. La Iglesia... És que d'ahir el senyor Retor treu un benefici. Jo José penso María. que... En principi, nosaltres som partidaris de no cobrar-li res a la Iglesia perquè també, mira, més, i són més diners. Quan aneu el dia Tots Sants, tots anem, quasi tots, i per circumstàncies distintes, perquè ha faltat un amic, un familiar, també anem al cementeri. Però en Tots Sants el cementeri està impecable. Bueno, es que impecable porque el Ayuntamiento va a firmar un acuerdo que mantenía el secretario a cambio de cristallo, pero una cosa es un acuerdo, yo te el netejo y tú me dices el solar del costal para cremar o para guardar lo que facha falta, y una otra cosa es que ahora me faré yo una casa, a ver si me perdones la tasa d'obra. Però és que tu, que jo sàpiga, no eres... Enviaré a don Antonio a negociar per mi, que ho sàpies. No, però envia don Antonio i parlarem amb ell. Vale. S'està fent algun tipus de gestió per a revitalitzar el polígon industrial? Perquè és que les condicions continuen sent igual de lamentables que sempre hem vingut denunciant. No, anem a veure, el polígon industrial, nosaltres reclamacions d'industrials del polígon industrial ho hem trencat. El que passa que, per desgràcia, com tots els polígons industrials de la comarca i de la província i m'imagino que d'Espanya, massa fan alguns, no tots, perquè la gent hi va bé, no tots les empreses del polígon industrial de Museros es fa mal, a algunes es fa inclús bé, i algunes inclús molt bé. Però bueno, no tinc ni una queixa ninguna